Cada ciutadà genera a l'any una mitjana de més de 6 vegades el nostre pes en residus. Tenint en compte la població mundial, això suposa milions i milions de tones a l'any. Avi, quan tu tenies la meva edat, què feu amb el plàstic? Quan jo era xicotet no hi havia tant de plàstic. Utilitzàvem altres materials. I aquests materials eren tan resistents com el plàstic? Clar, escolta, les botelles eren de vidre. Quan ens acabàvem el contingut, les duíem a la tendeta i el fabricant les recollia, les netejava i les tornava a omplir amb llet, vi, llimonada, cervesa. Tots teníem una borsa de tela per anar a pelpar. Fèiem servir l'espart per a fer cistelles, cordell i sabates. Els taronxers els preparàvem amb canyes igual que les tomaqueres. Els mobles de la casa ens duraven quasi tota la vida. Els tractàvem amb vernís i pintura. Fins i tot fèiem servir l'oli gastat i brut per a fer sabó. Era en pastilla, així no ens calia malgastar tants envasos de plàstic com passa avui. Però, avi, el plàstic es pot reciclar? Creus que s'està reciclant com cal? No. No sols s'ha de reciclar, hem de ser capaços de reduir, reutilitzar les coses, reparar els electrodomèstics, restaurar els mobles per a donar-los una llarga vida. Si nosaltres ho podíem fer, per què no es fa ara? Està clar que ara la vida és diferent, però hem de trobar una solució que ens benefici a tots. Li ho deguem a la natura, ella ens ho ha donat tot. És hora de tornar-li el favor, cuidant-la. Tranquil, avi, jo m'encarregaré de canviar tot el món. Protegiré a la natura com has fet tu. Sé que ho aconseguiràs. Jo t'ajudaré, et contaré tot el que sé. En el futur, encara que jo ja no estiga, el dia que ho necessites t'enviaré ajuda. Siga com siga, sempre estaré al teu costat.